Les 3.000 racions de xató repartides per l'Ajuntament ben aviat es van acabar aquest diumenge degut a la massiva afluència de visitants a la 25a edició de la Xatonada Popular del Vendrell. Enguany, a més, el Vendrell s'ha proclamat capital del xató. 25 anys de contínuament fer una festa com aquest any darrere any doncs costa molt. Tenim el suport de tota la gent, que ja els hi vam manejar l'altre dia, perquè tenim un munt de voluntaris que són els que se n'encuiden d'anar a fer a totes les escoles els cursets de xató amb els infants. Són gent que altruistament, sense cobrar un duro, doncs ens ajuden, per tant, és d'agrair. Aquesta xatonada, si es pot tirar endavant, és gràcies a tot aquest munt de gent que es belluga al voltant del xató, que no es veuen, que no hi són, però que hi són realment. 300 nens i nenes es van encarregar de demostrar que fer xató és ben senzill i que, a més, aquesta festa té el futur assegurat. La xatonada en si, el mestre xatonaire està molt bé, però per nosaltres l'essència és aquests 300 nens i nenes que avui, d'aquí a una estona, es posaran a fer una exhibició del que han après durant tots aquests anys, tota aquesta setmana als col·legis. Com a novetat, enguany s'ha fet una ruleta per donar a conèixer els ingredients que composen el xató. Per €1 pots tirar, pots aconseguir nyores, pots aconseguir alls, cebes, o sigui, tots els ingredients que puguis imaginar-te per fer la salsa del xató. I a banda, aquest any, com que la portem al Drac de Foc al Cabrot, pots aconseguir una samarreta del drac, un mocador del drac o qualsevol dels ítems que s'ha anat creant dintre del xató. I el tradicional concurs de mestres xatonaires, que aquest any, amb 50 participants, ha estat molt renyit. Els colors del Vendrell, no és el catxofa florida, No, el Vendrell porta colors verds, doncs això és el que hem de fer. No servir colorants ni Res. Només se posa senyora i el que faci falta, però que quedi color. Sí, home, hi ha molta competència, hi ha gent que fa molts anys que fan xató, però aquí es ve a disfrutar, a passar-s'ho bé, a competir, però d'una manera amigable i a passar un bon dia. El guanyador ha estat Josep Miró, en segon lloc ha quedat Jesús Trainer i tercera Eva Rebollo.